Senyores i senyors, iniciem les audicions de la 129 edició del Certamen Internacional de Bandes de Música Ciutat de València. La primera banda que participa, ja està preparada en este escenari del Palau de la Música de València, és la Unió Musical d'Albaida, l'Aranya. Primer el pas doble de presentació fora de concurs, el seu títol és Unió Musical, composició escrita per Fernando Tormo i Ibáñez. Després interpretaran l'obra obligada d'esta segona secció, Andròmeda, de Saúl Gómez Soler, i finalitzaran la seva actuació amb l'obra de lliure elecció. El director ha triat una composició del mestre nord-americà David Maslanka, titulada Jivas This Day. Anem a rebre ja el director de l'Aranya d'Albaida, el mestre José Javier Sanz Vila.